Cada cop hi ha més institucions que ofereixen cursos en línia gratuïts per ampliar coneixements des de casa. Es tracta de cursos de formació a distància, els anomenats MOOC, Massive Online Open Courses, i en els que participen universitats de renom a nivell mundial, com ara Harvard, Stanford o el MIT, entre d'altres. Us presentem una sèrie de cercadors d'aquest tipus de cursos que us faran més fàcil trobar el més adient per a vosaltres. Curs va fet. Recull cursos de 17 plataformes online que pertanyen a més de 200 universitats. Podem cercar per universitat, per plataforma que ofereix el curs o per nivell del curs. A Class Central podreu trobar cursos de diferents matèries oferts per prestigioses universitats d'Europa i Amèrica. Learning Accredible és una plataforma amb 1.941 cursos en vídeo gratuïts que ofereixen una experiència semblant a anar a classe. Trobareu cursos d'informàtica, història, idiomes, entre d'altres. MOOC.es és una plataforma que ens mostra només cursos en castellà. Ofereix cursos de moltes matèries i diferents plataformes i universitats espanyoles. Entre elles destaquen l'IESE, la Politècnica de València, la Pompeu Fabra, la Universitat del País Basc i l'Autònoma de Barcelona. Altres plataformes que podeu consultar són MOOCList o MOOC.se. Un cercador a l'estil Google per trobar cursos en les principals plataformes i universitats.